Sí, gràcies. Primer de tot, comentar que presentem aquesta moció conjuntament amb la resta de grups que s'hi han volgut adherir a petició de la PA de Cornellà, a qui agraïm la proposta. La PA, Plataforma d'Afectats per la Hipoteca, fa molts anys que treballa acompanyant a les famílies que veuen perillar el seu dret a l'habitatge i que defensa i treballa perquè es compleixi aquest dret. Un dret que, tot i estar recollit en diferents preceptes legals, tant europeus com estatals i autonòmics, no es garanteix i es vulnera contínuament. A petició seva, i com que és una moció a proposta de la PA, en aquest cas faré lectura de la moció. El Govern està preparant l'anomenada Llei pel dret a l'habitatge. El seu esborrany entrarà al Consell de Ministres de manera imminent i es remetrà immediatament al Congrés per al seu debat i aprovació. Després de 42 anys d'absoluta vulneració d'aquest dret humà, considerem que la nova llei ha de protegir i garantir de manera efectiva el dret a l'habitatge a tot el territori. I en aquest sentit, ha de suposar un avenç històric en la cobertura d'aquest dret fonamental. La crisi de l'habitatge és innegable. Més de 32.000 persones pateixen sensellarisme, 12 milions de persones en risc d'exclusió social, més d'1 milió de desallotjaments entre el 2008 i el tercer trimestre del 2020, molts agreujats amb clàusules abusives i executades amb una legislació contrària als estàndards europeus, sense importar que hi hagués menors o persones grans dependents. A Espanya, el 36,1% de la població destina més del 40% dels seus ingressos al pagament de l'habitatge i subministraments bàsics, i uns altres milers de llars joves ni tan sols es poden constituir. De fet, únicament el 18,5% de la població entre 18 i 29 anys s'ha emancipat per les enormes dificultats per accedir i mantenir un habitatge estable. A l'estat espanyol, els habitatges socials representen un 2,5% del parc d'habitatges principals, res a veure amb els percentatges d'alguns països europeus del nostre entorn. Holanda, 30%, Àustria, 24%, Regne Unit, 17,6%, França, 16,8%. La majoria social fa massa anys que suporta a qui posa els seus beneficis privats per sobre de la vida i salut de milions de persones. I és el moment que les administracions públiques assumeixin la responsabilitat i compleixin amb el seu deure de protegir i garantir un dret humà que és bàsic per assegurar la integritat física, la dignitat, l'accés a altres drets fonamentals i el desenvolupament personal que tots ens mereixem. És imprescindible que la llei pel dret a l'habitatge incorpori les demandes de les persones afectades i de la societat civil, que afecten la dignitat de les persones i els drets humans. El 9 de maig va finalitzar l'estat d'alarma i, en principi, finalitzava també el decret dels desallotjaments. Finalment, es va establir una pròrroga de 3 mesos, però un cop finalitzi aquesta data, s'iniciaran els procediments que implicaran una explosió de desnonaments de famílies vulnerables sense alternativa residencial. Per tot això, es proposa al ple els següents acords. Primer, recolzar la iniciativa ciutadana per una llei que garanteixi el dret a l'habitatge, incloent-hi, com a mínim, les següents 10 mesures d'aplicació directa a tot el territori. 1. La llei ha de garantir el dret a un habitatge digne, assequible, accessible i adequat com a dret subjectiu, garantint que aquesta protecció sigui efectiva i evitant que cap persona pateixi situació de sensellarisme. 2. Stop desnonaments de persones vulnerables sense alternativa digna i adequat, així com l'obligació de lloguer social estable per als grans tenidors i, en la resta de casos, reallotjament digne i adequat a càrrec dels poders públics. 3. Assegurar i ampliar el parc públic de lloguer social, com a mínim el 20% del conjunt d'habitatges en 20 anys, fent front a l'emergència residencial de manera prioritària. 4. Regulació estatal dels lloguers a preus adequats als salaris de la població a cada territori. Modificació de la llei d'arrendaments urbans per donar protecció i estabilitat als llogaters del conjunt del país. 5. Garantir els subministraments bàsics d'aigua, llum, gas i accés a les telecomunicacions per evitar la bretxa digital com a part d'un habitatge digne. 6. Garantir una segona oportunitat efectiva per a les llars amb deutes hipotecaris i desenvolupar mesures contra el sobreendeutament i els abusos financers i immobiliaris. 7. Ampliació pressupostària per a habitatge social i polítiques socials d'habitatge fins a arribar a la mitjana europea de parc públic, destinant, com a mínim, el 2% del pressupost estatal. Assignació d'una part suficient de fons europeus de recuperació d'aquest objectiu. 8. Participació activa de la població en tota la política d'habitatge i urbanisme. 9. En aquells territoris que tenen dret civil propi, com és el cas de Catalunya, la normativa protegirà i defensarà la capacitat reguladora d'aquestes i les normatives vigents i futures. Segon acord, donar compliment al PIDES i als dictàmens de Nacions Unides i dels tribunals europeus sense endarrerir la seva aplicació i desenvolupaments posteriors.
Tercer, ampliar l'actual moratòria dels desallotjaments fins a l'aprovació de la llei d'habitatge que els eviti definitivament. I en relació a demandes en l'àmbit municipal, el quart acord és que l'Ajuntament de Cornellà es comprometi a incidir en la detecció de pisos buits per poder realitzar sancions i mediar perquè formin part de la borsa de lloguer social municipal. Cinquè, millorar la col·laboració entre l'Oficina Local d'Habitatge i els serveis socials de la ciutat en la mediació per aturar possibles desnonaments a la ciutat. Sisè, mantenir el control de pisos i habitacions turístiques de la ciutat i aplicar sancions als que es detectin sense llicència. Setè acord, publicar a la web de l'Ajuntament i mantenir la informació actualitzada de la quantitat de pisos de bancs, fons voltors i grans tenidors, pisos buits de la ciutat, desnonaments, pisos de la borsa de lloguer social, pisos turístics i habitacions turístiques. I finalment, traslladar els acords tant a la PA de Cornellà, Sindicat de Llogateres de Cornellà, Govern de l'Estat, Congrés dels Diputats, Govern de la Generalitat, Parlament de Catalunya i diferents associacions municipalistes de Catalunya. Gràcies. Bueno, bastant àgilment reiterar la necessitat de realment aquesta llei que garanteixi efectivament el dret a l'habitatge. És imprescindible legislar per garantir aquest dret, però també igual d'important és que aquestes lleis es compleixin. I totes les administracions, dintre les seves competències, han de treballar-ho per fer-ho possible. Respecte a molts comentaris que s'han traslladat, sobretot des del grup de Ciutadans. De feina, en l'àmbit de la Generalitat se n'ha fet molta, precisament legislant en aquest sentit. L'aplicació al 100%? No, per desgràcia, l'aplicació al 100% no hi és. Però podem parlar de la llei 24/2015 del 29 de juliol, de mesures urgents per afrontar l'emergència en l'àmbit de l'habitatge i de la pobresa energètica, que molts d'aquests preceptes sí que es porten a terme. El decret 183/2016 de ser 12 de febrer, amb el que s'aprova el reglament de l'impost sobre els habitatges buits, la llei 4/2016 del 23 de desembre de mesures de protecció del dret a l'habitatge de les persones en risc d'exclusió social, la llei 11/2020 de 18 de setembre de mesures urgents en matèria de contenció de rendes en els contractes d'arrendament d'habitatges i que modificaven la llei 18/2017, de la llei 24/2015 i de la llei 4/2016 relatives a la protecció del dret a l'habitatge. Per tant, des de l'àmbit de la Generalitat, regulacions, i he esmentat unes poques de les lleis que actualment existeixen, però les més significatives en aquest cas. Regular s'està realitzant. Complir al 100%? No, però és que potser s'han oblidat, aquí només han parlat de què es fa de cara als catalans. I l'estat espanyol, què fent per garantir aquest dret a l'habitatge? Què està fent? Està executant al 100% també la totalitat de les lleis que ha aprovat? No, no és així, tampoc. Vull dir, per tant, no cal vincular-se únicament i exclusivament amb la Generalitat. Moltes de les lleis que s'han aplicat i que s'han aprovat aquí a la Generalitat de Catalunya han sigut pioneres. Està demostrat que precisament la de mesures urgents en matèria de contenció de rendes està funcionant, contràriament al que deia l'Ismael, que produïa l'efecte contrari. Al contrari, els lloguers s'han reduït i, per tant, són més assequibles per a la ciutadania tant de Cornellà com de la població de Catalunya en general, on hi ha aquesta aplicació de la llei. Si hi ha torn de rèplica, doncs ja comentaré, bàsicament per deixar també parlar als companys de Comuns i de Podemos que copresenten aquesta moció amb nosaltres. Gràcies.